Ara veureu el resultat del trencapoemes de closques, que és un joc que vam fer amb els alumnes de l'Institut Alzina. Ells escrivien uns poemes i jo feia un centó a partir dels seus poemes. És a dir, agafava un vers de cada un i construïa un poema a partir d'aquests versos. El resultat és, si més no, curiós. Miró cap arrere amb freqüència. Hi ha una illa. Embriagada de tendresa i llibertat. Passen moltes coses a la velocitat del vent. La pressió dels pensaments. Una petita punxada. Els enigmes no em deixen descansar. La misteriosa llum segueix brillant. I sobre el cel. I m'agrada serenar-me. Inventant-nos estrelles. El signe més perfeccionista. Què hi ha de tu? Necessites de menjar-me. I quan t'enfades tots sabem que hi haurà destrucció. Així podràs descansar. La joventut és un llibre precipitat. Es conformen amb poc Per veure una cloïssa.